Benvinguts a aquesta conferència de la Carme Calderer, a la que vull donar la benvinguda a la secció com a nova membre corresponent. Benvinguda. Estem molt contents de tenir-la a la secció i avui ens farà aquesta conferència de ciència i tecnologia a Catalunya, avui i demà, Where Next for Catalonia Science. I deixaré ara el Joan de Solà Morales que la presenti amb ella, que és qui la coneix i qui l'ha proposat, perquè ens expliqui una mica sobre d'ella abans de començar. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta. Per mi és un honor presentar la Carme Calderer, que és una persona que jo admiro molt. L'admiro molt com a científica, com a matemàtica, per la seva obra, però també l'admiro molt per la seva dedicació a això que en podríem dir l'organització de la ciència. D'aquí un moment ho explicaré una miqueta més quan parli de la seva biografia. La Carme Calderer va néixer a Berga. Això és un detall que no és un detall qualsevol. Néixer a Berga és com néixer a Reus, com néixer a Olot, són coses que imprimeixen caràcter per tota la vida. He intentat dir-ho correctament, però potser no ho he lograt. Va néixer a Berga, va estudiar la llicenciatura de física a la Universitat de Barcelona. Crec que va estar una miqueta a la meva universitat, a l'UPC, un temps. Jo no en tenia consciència, però me n'alegro d'haver-ho sapigut. I va anar a fer el doctorat a Escòcia, a la Universitat de Heriot Watt, sota la direcció d'un gran matemàtic del segle XX, de John Ball. Allà va iniciar la seva carrera, que jo voldria destacar que la seva carrera fonamentalment s'ha fet fora d'aquí. Tot i que ella no ha perdut mai el contacte amb el país i amb les nostres preocupacions, però no es tracta com altres científics catalans que tenen, diguéssim, un peu a Catalunya i un altre peu fora. Jo crec que ella sempre ha tingut els dos peus a fora, encara que el cap potser l'ha tingut sempre una mica aquí. Després de Heriot Watt va estar a algunes universitats americanes i al final sobretot a la Universitat de Minnesota. Ella ha treballat en temes més o menys de medis continus, que des del punt de vista, ella ha treballat sempre des d'un punt de vista molt aplicat, des del punt de vista matemàtic aquests temes, des del punt de vista de les eines matemàtiques, aquest tema és un tema d'equacions en derivades parcials, de càlcul de variacions i altres temes d'anàlisi. Però a més de la seva activitat científica, en la qual ha tingut un recorregut molt brillant, ja he dit abans que jo voldria destacar per un moment, almenys, la seva participació en això que en dic l'organització de la ciència. Ella ha tingut responsabilitats molt grans a una societat molt important, molt apreciada a tot el món, que és SIAM, Society for Industrial and Applied Mathematics. Això de la matemàtica industrial és una cosa molt important, industrial i aplicada. Avui ens en parlarà. Ella va ser presidenta de la secció de matemàtica, de ciència de materials, i potser també d'una altra cara, m'he oblidat d'agafar el paper que ho tenia allà. Va ser directora de programes també d'una altra secció del SIAM. I amb aquest motiu ella s'ha vist molt involucrada en la organització de la ciència americana. Jo a ella li he sentit, és la persona que li he sentit dir per primera vegada, això de la matemàtica aplicada a vegades té noms diferents. Els noms diferents serveixen per donar-nos ànims de començar noves coses. A ella l'he sentit parlar de matemàtica aplicada, de matemàtica industrial, i un nom molt bonic l'he sentit utilitzar amb ella, que és matemàtica col·laborativa. En algun moment va utilitzar aquesta paraula. Ella avui ens parlarà de la seva visió
de què és el que li convé a Catalunya, què és el que li està passant. Des del punt de vista de la matemàtica aplicada, la veritat és que és un punt de vista que permet mirar tota la ciència, tota la tecnologia a la vegada i esperem doncs, escoltar-la. Moltes gràcies. Vaig a un congrés o veig alguna cosa nova, el primer que penso és, a veure, això a Catalunya ho fan, i si ho fan, com ho fan? I si no ho fan, què ho podrien fer? I com es podria fer a Catalunya? Doncs això, en certa manera, és el tema, diríem. Però aquí veieu el títol, que és bastant així, que hi cap tot, en principi, i llavors doncs, em va interessar veure aquesta altra part, Where Next for Catalonian Science. I això és per quan vaig començar ja fa temps a fer la recerca per aquesta conferència, és clar, de seguida et trobes, a veure si això va bé, amb aquest article, i aquí en dic una perspectiva externa. Això és un article que va sortir, espera't, si hi ha llum això, ah sí, sí que hi ha llum, ah sí, va sortir el 14 de novembre del 2017 en aquesta revista que se'n diu, que és una revista de molt prestigi, que se'n diu Nature Index, que és potser una mica de política científica, però també és de ciència. I aquí doncs tradueixo el que va escriure aquesta senyora, que és la persona que fa la divulgació científica al diari del País. I diu, Catalunya és la regió més productiva del llengüent sistema científic espanyol, però alguns investigadors temen que la seva potència s'erosionarà si Catalunya esdevé independent, que això ja és familiar. Llavors diu, mentre els científics a favor de la independència hi veuen una oportunitat per a trencar amb un sistema nacional de recerca caducat, els que s'hi oposen temen que el canvi es troncarà el finançament europeu que tant es necessita. Alguns investigadors inclús consideren deixar la regió. No sé quants n'han marxat, no ho he seguit. Però, clar, això ho devia escriure doncs, la setmana de l'1 d'octubre, però, clar, vull dir, va sortir, i tardar una mica a sortir, el 17, al mig novembre, i això, quan va sortir, feia justament 14 dies que s'havia imposat el 155. Les finances de la Generalitat havien estat intervingudes i Hisenda reclamava l'IVA als centres de recerca, fent aparellar la seva continuïtat. I llavors, pel que sàpiga, no, aquesta dona doncs, no es va retractar i no va dir potser sí que estarien millor si se n'anessin. Però bé, això ja ve de temps. I aquí tenim en Prat de la Riba, que va escriure el 6 d'abril del 1914, diu, volem que el nostre pensament no sigui exclòs de la col·laboració universal, que la investigació científica nostra s'avanci a treballar en les línies avançades on es lliuren les batalles de la ciència, on treballen els que inventen, els que enriqueixen amb noves adquisicions el patrimoni intel·lectual, moral i artístic de la humanitat. I en canvi aquí tenim a Miguel de Unamuno, yo me siento profundamente anti-europeo, que ellos inventen coses, invéntelas. I això era doncs, més o menys al mateix temps, o sigui que ja hi anem, és que de tot això ja fa molt temps. I a veure, doncs ara, anant en el resum de la conferència, comencem dient que una premissa ben acceptada és que l'educació i el coneixement científic són motors cabdals de l'economia d'un país. Ara analitzarem el paper específic de la matemàtica en aquest procés i per això explorarem els models de l'anomenada matemàtica industrial en diferents països abans i després de la crisi del 2011. Trobarem que aquesta crisi marca el llindar de models i oportunitats noves. Aquestes es deriven sobretot de l'economia dels start-up i de la gran inversió en les dades massives, que és el que diem big data normalment. Utilitzant com a referència principal el desenvolupament d'aquests fenòmens als Estats Units, investigarem l'estat dels nous paradigmes a Catalunya.
Bé, com a sumari, doncs diríem, parlarem de la matemàtica a l'empresa, a l'indústria i a la universitat, models americans i europeus de cooperació, evolució i estat actual. Dels problemes industrials dels anys 70-90 a la ciència de dades d'avui. Algunes dades sobre l'educació a Catalunya, que són pertinents en aquest tema, i la matemàtica industrial a Catalunya, reptes i oportunitats, i passarem a la cloenda. A veure, matemàtiques fora de la universitat, parlem més en termes de ciències matemàtiques, i això inclou, clar, les matemàtiques per si, la ciència computacional, l'estadística i la investigació d'operacions, i tant, i les vessants que connecten amb les ciències físiques, ciències naturals, enginyeria, econòmiques i altres ciències socials. Ara bé, els moviments o tendències, en alguns mitjans es coneix la tendència o el moviment, podríem dir, de la matemàtica industrial. En termes generals, això inclou les activitats matemàtiques que es desenvolupen a l'empresa, a la indústria i al sector públic. I quan això ho posem en anglès, les inicials fan BIC. I per això ara sentireu parlar del Big Job. I això crec que és un nom pedagògic que va sortir de la Mathematical Association of America, que és bàsicament la branca pedagògica de les matemàtiques. I clar, no crec que cap empresa coneixi aquest nom, però en la comunitat matemàtica el Big Job vol dir un treball fora de la universitat. Llavors, a veure, espera't, això ho faig al revés. A veure, aquesta gràfica no es veu gaire bé perquè la vaig agafar del report dels nous doctorats des del 2001, que hi ha una del 2001 al 2016, que va aparèixer les notícies de l'American Mathematical Society el 2018. No s'ha de veure gaire aquí. Això és, la corba de dalt és el número de doctorats que s'han donat cada any als Estats Units en matemàtiques. I això inclou la línia vermella, que són matemàtiques pròpies, o sigui, temes propis de la matemàtica, més els de estadística i bioestadística, que es considera dintre de la ciència matemàtica. I amb això veiem una clara pujada del doctorat en matemàtiques. A veure, llavors, aquí també hi ha ara un tema interessant, i això també és molt pertinent a Catalunya. Això, doncs, després de la crisi, encara ha augmentat l'ocupació acadèmica en aquest sector BIC, o sigui, el sector fora de la universitat. Augmenta el número i qualitat dels llocs de treballs no acadèmics. Creix el número de tenure tracks arreu. Tenure tracks és la primera pas cap al professorat, que és un període de 7 anys, on al cap de 7 anys hi ha una avaluació i les universitats decideixen si es queda aquella persona o no. Això ha disminuït i, en canvi, augmenten els llocs d'ensenyament en règim de contractes anuals, que són posicions molt precàries. Però ara, doncs, tota aquesta gent realment troba feina fora de la universitat. I aquí veieu, no és un augment molt gros, però, o sigui, el vermell és la gent que troba ocupació a fora i aquests són els que es queden, els blaus són els que es queden a l'acadèmia i han disminuït. No és un número molt terrible, però sí que hi ha una tendència a moltes més feines i més bones fora de la universitat. Llavors, a veure, què volem dir quan parlem de la matemàtica industrial? A veure, la matemàtica industrial, i aquí potser parlaré de la prehistòria nord-americana, va sortir, clar, en el context de la gran indústria. Exploració del petroli, i això va realment ocupar molts matemàtics cap als anys 80, 70, la indústria aeroespacial, la informàtica, i aquí hi ha els noms més importants. Llavors, als Estats Units el que ha sigut molt important és el que en diuen els National Labs, que depenen del Departament d'Energia, i aquests impulsaren la recerca fonamental de cara a la indústria, o sigui, això ja és el seu paper tradicional de desenvolupar matemàtiques i desenvolupar tècniques i
material per la indústria. I aquests on són, almenys als Estats Units, són realment els precursors de ciència de dades en el sentit que s'estudia avui dia, o sigui, de l'anàlisi de grans quantitats d'informació. I llavors, però el que té molt especial és que en aquests centres no solament s'hi va aplicar la matemàtica acadèmica, sinó que va contribuir a crear nova matemàtica. I pels matemàtics és molt important que és en funció de la capacitat de generar nova matemàtica com jo crec que s'hauria d'entendre l'activitat fora de la universitat. I això ho distingeix entre el que en diríem una clínica, no? On hi haurà una empresa que té un problema i l'hi resoldran, o bé doncs, posar-se en un tema que surt d'una situació completament industrial, però que és capaç de promoure nova matemàtica. I això és el que és molt, trobo que és molt interessant. Llavors, i que aquí crec que doncs, els matemàtics acceptarien molt bé. Però, a veure, molt sovint... avui entenem com a matemàtica industrial és un moviment, una tendència específica sortida de la Universitat d'Oxford, sembla que va ser el 68, ara potser és el 70, bueno, és per allà el 70, i va sortir amb el nom de Mathematical Problems in Industry, MPI, i es basava en el que deien els working groups. O sigui, això era doncs, equips de... professors de matemàtiques i científics de la indústria que treballaven en un problema. Llavors, el que va ser nou de tot això, del que eren abans doncs, col·laboracions industrials, que clar, sempre n'hi ha hagut, és el fet de què hi involucraven els estudiants. O sigui, quan es parla de matemàtica industrial, té un concepte pedagògic molt profund. Llavors, això, doncs, aquest moviment d'Oxford es va estendre en altres llocs de Gran Bretanya i va funcionar molt bé durant 20 anys, encara funciona, es va exportar als Estats Units i altres països europeus on va quallar en el nom de European Consortium for Mathematics in Industry. I aquests programes han arribat a tots els continents i estan molt ben representats també en el Centre de Recerca Matemàtica. Ara bé, la matemàtica industrial, doncs, en aquestes dècades, i això encara hi és, però va ser el fort d'aquesta tendència, es caracteritzaven doncs, pels aspectes pedagògics i involucraven estudiants de llicenciatura, de doctorat i postdoctorat. I va promoure i potenciar tres tipus d'interacció universitat-indústria. A nivell individual d'estudiants, en el que serien el que en diem internships i co-ops. Després, en termes de grup, els workshops, els tallers de matemàtica industrial i el que en diríem clíniques, que és doncs, resoldre problemes més així del moment. I llavors, l'altre aspecte que ha sigut molt important és col·laboracions entre mentors industrials i acadèmics en projectes de màster i doctorat. De fet, internship, o sigui, internship és que un estudiant, pot ser un estudiant de doctorat, però també pot ser un estudiant de carrera, que doncs, a l'estiu o durant un semestre se'n va a treballar en una empresa, però treballa en un problema que li és interessant, o sigui, un problema on pot aprendre i és un problema matemàtic doncs, que té substància. I de fet, l'internship correspon al concepte d'aprenentatge, ben igual, i aquesta és una institució laboral que va ser molt important en l'economia catalana durant segles. O sigui que aquí tornem, anem trobant diferents aspectes de coses que doncs, són molt arrelades en aquest país. Llavors, els co-ops és sobretot per estudiants de carrera i són cursos que en part són de tradicionals acadèmics, però que tenen una part que s'ha de fer en un context d'indústria. I això també ha donat molt resultat, amb això havia estat molt involucrada ja fa temps, i els estudiants, el resultat és que aquesta gent troba feina molt fàcilment, o més fàcilment que si no han fet això. A veure, llavors, doncs, i ara aquí una cosa que ens preguntarem és, bé, si això d'internships d'enviar estudiants a les indústries sí que funciona, clar, si hi ha empreses doncs, que siguin capaces d'absorbir estudiants i que tinguin coses interessants perquè puguin fer els estudiants. Per tant, això vol dir que a Catalunya això no ens anava tan bé,
perquè doncs, aquí moltes d'aquestes empreses grans venien a promoure productes i a vendre. I molt sovint doncs, la recerca la tenien en d'altres llocs. Però el que vull dir amb això és que aquesta situació ha canviat molt fort. I aquí és on hi ha la mina d'or de Catalunya, em sembla. I ara, si deixeu-me anar amb això. Que vaig al revés. Això és la matemàtica industrial, doncs això és abans de la crisi, a veure això, els problemes de la indústria, ara sí que vaig bé. Llavors parlem doncs d'aquest programa precrisi a Europa, que era l'European Consortium for Mathematics in Industry, i aquí doncs hi ha una pàgina web que en aquesta pàgina es descriuen de 5 a 7 tallers per estudiants, gent d'indústria, gent d'empresa, 5 o 7 tallers anuals a Europa. Però el llistat, és molt interessant veure el llistat complet de tots aquests tallers i que el podeu trobar en aquesta pàgina web, Mathematics and Industry Information Science. Llavors, els problemes patrocinats per empreses en camps i temes molt diversos i activitats de focus concrets, com per exemple agricultura i medicina, tot això es pot trobar en aquesta pàgina. O sigui, hi ha totes les discussions, hi ha des de la proposta del problema fins a la solució, totes les diferents perspectives i al final hi ha una presentació. Això és de molt valor pedagògic, o sigui, els estudiants en treuen molt si els indiquem que vagin a aquesta pàgina, que vegin aquests problemes. Ara aquí unes observacions culturals. Això ho trobo molt força interessant perquè em sembla que aquí podem aprendre molt. O sigui, de totes aquestes activitats, les activitats d'organitzar un congrés i un taller d'estiu, i també recerca matemàtica en problemes industrials, posem per un de la universitat amb un d'una empresa, això ha reeixit gairebé en tots els programes de matemàtica industrial. Però és que es produeix el que diria un buit cultural. La Universitat Anglosaxona ha promogut tradicionalment la matemàtica aplicada i la col·laboració amb l'empresa. Per tant, no van tenir cap mena de problema en col·locar estudiants en empreses. Però, en canvi, el sistema universitari francès, que l'espanyol i el català, en certa manera, se'n deriva, ha estat molt més reticent i algunes vegades potser rebutjant el contacte aquest i obrir-se cap a l'empresa. Però aquí hi ha una cosa molt interessant, que a França, tot i doncs, tenint el sistema aquest rígid, tradicionalment almenys, doncs hi va haver la figura de Jacques-Louis Lyons, que és un matemàtic molt important, que va morir el 2001, i va ben bé canviar la situació a França. Lyons va treballar durant molts anys en problemes industrials i també, clar, va ser va dirigir moltes societats matemàtiques i tot, i a partir del 1992 va deixar estar el fet de dirigir, tenir càrrecs, diguem, en societats matemàtiques i científiques, i es va entrar de president de consell dels consells científics de moltes empreses i també va ser doncs ministre de recerca. Clar, això aquí m'ho discutirien molt, segurament que hi ha molta gent que va contribuir en aquest esforç, però jo immediatament aquí veig una connexió, que cal tenir poder polític per afectar canvis culturals. I això és una cosa que hem de tenir molt present. Aquest European Consortium, això ja ho hem vist. Ara entro en el tema d'altres institucions que hi ha hagut als Estats Units que han afavorit doncs, la matemàtica aplicada. I aquest és els instituts de matemàtiques als Estats Units i molts de vosaltres hi heu anat, hi heu passat temps i aneu la setmana que ve, o sigui que això no us és desconegut. Però aquest en particular, que és el de la Universitat de Minnesota, a Minneapolis, és Institute for Mathematics and its Applications. Va ser establert el 92, responent a una convocatòria d'instituts del National Science Foundation del 1979. S'han dedicat a tallers de matemàtica industrial contínuament, ha hagut programes de postdoctorat en matemàtica industrial i altres branques de matemàtiques, les conferències dels Premis Abel, sèries de conferències públics i els anys temàtics que us ensenyaré en un moment. Però aquí em va agradar molt, diguéssim, aquesta frase,
frase és de la petició, diguéssim, del projecte que van enviar a Hans Weinberger i George Sell el 1979, que es deia Proposal for a New Mathematics Institute. I van dir un institut que des del cor de les matemàtics, de les matemàtiques, miri cap a fora, les aplicacions. Diu, l'objectiu és reunir matemàtics i científics de tots els camps per tal de crear recerca que tingui un impacte directe i real en les ciències i que enriqueixi les matemàtiques. Llavors, doncs acostumats a l'Institut de Berkeley i a l'Institut de Princeton, doncs, el National Science Foundation va adoptar una mica de si havia de finançar aquest institut. I de moment van dir, bé, això ho hem de provar. I llavors l'Institut va començar amb la meitat del finançament, doncs, per exemple, que tenia l'Institut de Berkeley o els de Princeton. Però després ja li van donar el finançament complet. Però això també reuneix el què, una nova visió de cap a les matemàtiques. I això va ser, en aquells moments, i aquí no parlem pas de gaires anys, va ser un fet totalment revolucionari. Ara, clar, d'instituts d'aquests Estats Units ja n'hi ha molts més i ara ja s'ha de buscar cosa més creativa i més original. A veure, ara... aquí doncs, hem fet diversos programes temàtics, anuals, aquí hi ha pòsters d'aquests programes. En total hi ha hagut 36, amb cap a un miler, 1.500 visitants, cada programa, de molta diversitat científica, tots els nivells professionals, incloent-hi postdocs i estudiants de doctorat. Espera't això. Bé, doncs ara què passa després de la crisi? Després de la crisi, quan a la matemàtica industrial o en aquest moviment, hi ha tres tendències que semblen confirmades. L'adveniment dels problemes de les dades massives, del big data, la irrupció dels start-ups i l'increment global de les oportunitats de treball per a matemàtics i científics. I clar, aquí ara podríem dir que s'ha girat la truita perquè de dir que programes d'aquest tipus només poden funcionar si hi ha gran empresa, ara ja no. Ara, doncs, aquests programes poden funcionar d'una manera doncs, molt diferent, no diferent, però potser així molt global i molt èxit, crec, doncs, a Catalunya. Perquè a Barcelona, clar, ja no cal que us ho digui, és el primer lloc, diríem, del món en data science i en big data i en start-ups. O sigui, jo el que he pensat i que penso cada dia és, ja sé que a la universitat es fan moltes coses, però com es pot aprofitar això? Doncs perquè tots els nois i noies que estudien carreres de matemàtiques i ciències trobin uns treballs fantàstics i que això doncs, es propagui en els altres nivells i a d'altres graduacions. Ho faig al revés. Okay. O sigui, doncs ara, després de la crisi, una cosa immediata és que creix la demanda de matemàtics. A veure... I, per exemple, aquí vull esmentar unes dades de l'Oficina d'Estadística Laboral del Ministeri de Treball dels Estats Units, que en aquest Occupational Outlook Handbook diu que l'ocupació en ciències matemàtiques s'ha projectat que creixerà el 25% entre el 2016 i el 2026. I, de fet, molt més de pressa que el creixement que es projecta amb tota altra classe d'ocupacions. O sigui, això és una cosa que no, jo, doncs, 15 anys o enrere o més, no me l'hauria imaginat mai. I aquest creixement està anticipat amb empresa, agències de govern, i sobretot perquè tothom, o sigui, totes les empreses, siguin xiques o grans, tenen aquesta necessitat de... analitzar dades, aquestes quantitats immenses de dades que tenim, i les professions matemàtiques són les que ho poden fer. I això, doncs, és, jo crec que és aquí és la mina d'or de Catalunya. Si voleu doncs, veure més coses en aquesta direcció, ara va sortir un llibre, no fa gaire, el Big Jobs Guide, que doncs, parla de moltes oportunitats i moltes estratègies que els estudiants poden tenir per entrar en el mercat de treball. Després, això no es veu gaire, però ara aquí mirem, això ve de la nota d'economia de la Generalitat del 2018
i allà fa una projecció del tipus de feines que, degut al Big Data i degut al que en diuen en algun lloc la quarta revolució industrial, el tipus de feines que, noves que s'hauran de... que es desenvoluparan. Educació especial adaptada, psiquiatria, enginyeria bioquímica, certificats científics bioinformàtics, bioestadística, anàlisi del canvi climàtic, enginyeria d'energia, científics i tecnòlegs d'informació geoespacial, enginyeria de microsistemes, enginyeria de nanosistemes, estratègies de màrqueting i cerca, enginyeria de sistemes d'energia solar. A veure, però ara... A veure, i ara aquí, doncs, com, quina és la situació de Catalunya en termes d'ensenyament, en termes d'educació, perquè es pugui aprofitar tot aquesta quantitat de recursos. I aquí, doncs, vaig mirar un número de dades i és realment fascinant, perquè hi ha alts i baixos. El nivell de preescolarització, o sigui, de 3 anys fins a l'edat de començar l'escola, és el més alt d'Europa. I... trobareu milers, milers i milers, diria, en aquests moments, de treballs que venen de psicòlegs i de científics socials i tot això, i que diuen que si voleu garantir que un noi o una noia doncs, se'n surti, porteu-ho a l'escola ben jove. O sigui que els nivells d'educació preescolar estan molt, molt relacionats amb el que aquella persona farà al futur. Però, en canvi, llavors ens n'anem que la taxa d'abandonament escolar prematur és molt elevada a Catalunya. És tant que, això és una data del 2016, que és el 18%, i amb els homes és 21,6%. Hauria de dir que potser aquestes dades tenen encara els números de la bombolla de la construcció, que llavors molts nois, sobretot, doncs, deixaven l'escola abans d'acabar i se n'anaven a treballar. Ara bé, la proporció baixa, també la proporció d'alumnat de formació professional també és baixa, és per sota de l'europea. Però aquí és fascinant, el 45,1% de la població entre 25 i 35 anys d'edat amb titulació universitària el 2016, o sigui, hi havia 45,1% el 2016 amb aquesta titulació universitària. I això és molt per sobre de la fita europea del 40% que es vol assolir l'any 2020. Llavors hi ha una davallada recent de titulars universitaris, no ben bé el 3%, però hi ha una davallada en el 2017 i el 2018. O sigui, això no ens aniria bé. Llavors hi ha el 18,2% dels joves que als 15 anys declaren intenció de dedicar-se a professors de ciència, tecnologia i matemàtics, als anys 30, és també un dels més elevats a Europa. Per tant, aquí vol dir que hi hauria en potència doncs, molta gent que es pot aprofitar i que pot enfeitar, que pot inventar, que pot diguéssim, promoure la nova onada tecnològica. I això també ho trobareu, això és un article d'Álvaro Choi i Josep Oriol Escardívol, de Capital Humà i Sistema Educatiu, com a determinants del creixement de la regió, i és una nota d'economia també de la Generalitat de Catalunya. A veure, aquí, això no vull... I aquí hi ha una cosa interessant. A veure, si la matemàtica, o sigui, la professió matemàtica és molt valuada per l'empresa als Estats Units. I la raó és que la carrera matemàtica educa en la capacitat d'anàlisi i abstracció. Això dona una capacitat única, diguéssim, d'analitzar problemes en contextos molt diferents. Aquí això ha sortit. I ara bé, aquí hi ha una cosa molt important que pot semblar banal comparat amb els altres reptes que tenim, i és que els estudiants han de saber comunicar com el que saben pot ajudar l'empresa. I aquí no us podríeu imaginar la quantitat de gent que queda tallada. I aquí doncs, és una cosa que crec que això es pot resoldre. Ara bé, llavors... i ara aquí doncs, vull fer una comparació, us he llegit, ja no us en deveu recordar, fa un moment, les professions noves que la Generalitat ha predit que apareixerien. I heu vist que en aquella llista no us he dit no hi ha cap matemàtic. En canvi, el que diu al final d'aquell article, diu que es necessita doncs, gent
en capacitat d'identificació de problemes complexes i revisió d'informació relacionada, i aquí diu per programació, i desenvolupar i avaluar opcions i implementar solucions. Ús de la lògica i el raonament. O sigui, aquí diu han de ser programadors. Enlloc, la Generalitat no han pensat que això ho han de fer, ho poden fer els matemàtics. O sigui, que això és una cosa per la nostra comunitat, per dir-los, veieu aquí, teniu doncs, la gent que realment pot fer això. I aquí també doncs, tecnologia i reptes laborals de Walter García Fontes, això ho podeu trobar tot aquí. I aquesta figura, que potser ja la coneixeu, aquesta dona era una dona negra, Katherine Johnson, que va treballar a la NASA als anys 50, sí, cap als anys 50 i abans, que hi ha una pel·lícula sobre aquestes dones, les Hidden Figures, que realment no les deixaven sortir, no tenien cap mena de projecció exterior i que van tenir una contribució enorme en el desenvolupament del programa espacial. Llavors treballaven amb la Lluna i això. I per això, vull dir, aquí és, la idea era doncs, introduir una persona que treballa en matemàtiques i que va fer una contribució molt important a fora de la universitat. Aquí, sempre vaig al revés. Bé, aquí hi ha doncs, un parell de paraules doncs, per al Big Data, hi ha gent doncs, aquí que ve d'altres professions, és el terme de les 3B, o sigui, volum, o sigui, han de ser conjunt de dades molt, molt, molt nombroses, enormes, la varietat, o sigui, molta complexitat i heterogeneïtat en les dades, i després cal la velocitat d'accés i processament. Llavors, espera't. Bueno. I és clar, el problema aquest on apareixen doncs, la qüestió d'haver d'analitzar i classificar dades massives, això és a tot arreu, en el comerç, que s'analitzen les dades de venda per guiar la publicitat, en la medicina, per exemple, hi ha Google i els centres per disease control i prevention, que analitzen gran quantitats de dades per tal d'identificar i prevenir, per exemple, epidèmies de grip. En biologia, els científics analitzen el sistema genòmic humà per trobar nous remeis per a les malalties. I en ciència de materials, els investigadors analitzen dades buscant tendències, relacions i propietats dels materials amb la possibilitat de descobrir-ne de nous. Llavors, vaig al revés. Aquí. I aquí vaig estar involucrada en aquesta part, en la ciència de materials, i aquí, o sigui, l'Obama, el president Obama, el 2012, doncs va promoure aquesta iniciativa, Material Genome Initiative, o sigui, de catalogar la recerca en ciència de materials de la mateixa manera que es cataloga i s'organitza el genoma humà. Per tal, amb aquesta organització, doncs, per ajudar empreses a descobrir, desenvolupar i desplegar nous materials. En menys de la meitat del temps mig de 20 anys que es tarda a realitzar-se un nou material des de la seva concepció, des d'algú en té la idea, fins que arriba al mercat. I per això promovem aquesta iniciativa. Això és Obama a Carnegie Mellon el 2011. Llavors, amb aquesta iniciativa hi va haver molta feina pels matemàtics i això va ser una part molt interessant que encara... encara jo hi estic molt lucrada i molta gent hi està, o sigui, des d'allà vam començar a organitzar tallers i congressos, matemàtiques i materials, entenent tant de doncs aprendre ciència de dades, organitzar escoles d'estiu per estudiants de professorat i joves professors, per estudiants de doctorat, projectes de lobby per assegurar recursos per la recerca matemàtica en ciència de materials, obrir seccions de matemàtics als congressos anuals de Material Research Society, que són doncs, més de 8.000 persones, i desenvolupar sobretot molt material curricular per a cursos de doctorat. I aquí, doncs, aquest és un dels meus temes que m'ha tret molt, que en certa manera voldria dir que vam tenir la Mascherina el 1790, que és la, jo diria que és la precursora dels start-ups. La Mascherina, la màquina berguedana, perquè va ser feta a Berga en diverses col·laboracions, i aquesta és una màquina que permetia filar amb més d'un fus. Tenia 130 pues i donava molt més rendiment que l'Spinning Jenny de Manchester, que només en tenia 40. I va tenir
un paper molt rellevant en la indústria textil catalana i europea i encara avui doncs, es considera el símbol de la revolució industrial a Catalunya justament a l'hora que s'establien les bases del catalanisme. Clar, aquesta màquina va ser vigent 100 anys fins que van aparèixer doncs, les màquines que doncs, no necessitaven tants treballadors, que va haver-hi un gran rebombori, i, però mira, va anar passant. I a veure, sí, això, espera, estic... ara s'han callat, ara. Doncs, després de la crisi, amb aquest canvi que hi ha hagut amb el Big Data i això, doncs, hem vist un increment de la petita i mitjana empresa com a possible soci acadèmic. No cal associar-se amb la gran empresa per a desenvolupar un programa efectiu. La perspectiva empresarial que veu l'anàlisi de dades com a necessitat bàsica obre portes a titulats matemàtics. Hi ha moltes noves oportunitats de col·laboració entre empresa i universitat. Per tant, necessitem formar estudiants de matemàtiques, llicenciatura, màster i doctorat en temes d'anàlisi de dades. Això d'alguna manera hauria de ser ja, ja hi és, ja hi ha programes d'això, però hauria de ser ja molt, molt, molt generalitzat. Bueno... llavors, aquí hi ha un programa que jo crec que aquest programa podria funcionar a Catalunya i que ha donat molt d'èxit, que en diem el que és Math to Industry Bootcamps. Un bootcamp és bueno, un programa molt, molt intens, no? Que de suar molt, això, això són programes de 6 setmanes que les fem a l'institut, per estudiants de doctorat, tant de matemàtica pura com matemàtica aplicada. I l'objectiu és preparar per ocupacions fora de la universitat. I això consisteix, o sigui, està bastant estructurat ja, ja n'hi hem fet, aquest any ja farem el 5è d'aquest tipus, cursos de programació, anàlisi de dades i modelatge. Llavors els estudiants treballen en grups, amb gent, amb professors a la universitat i amb mentors industrials, amb científics de la indústria. Llavors comencem amb un projecte a petita escala, que és un projecte doncs, que normalment no és difícil de resoldre, i, però la part principal d'aquest programa és un projecte proposat per un científic d'empresa. I allà doncs, porten un programa, porten un problema i al cap de 6 setmanes aquell problema és resolt. I normalment hi ha 5 o 6 equips, en total són potser com tenim cap a 50 i doncs vol dir que hi ha 5 problemes que s'estan fent. Jo això ho veig una possibilitat molt... Vaja, a Catalunya es fan moltes coses, però potser hi ha amb unes característiques més, així, més específiques, no n'he trobat cap encara. Llavors, la via autodidacta, això no es pot descartar mai, perquè és la més barata, això t'estalvia un màster i funciona. A veure, i aquí hi ha aquesta, això si us ho mireu us agradarà molt, hi ha How to become a data scientist before you graduate, o sigui, abans d'acabar la carrera. I és d'aquesta dona, Dana Snyder, i es pot accedir per internet al Berkeley Science Review. Llavors, el que recomana és completar el currículum de matemàtics amb estudis de codificació i anàlisi de dades, accedint a cursos d'internet gratuïts i de molta qualitat. I, per exemple, podeu trobar aquesta col·lecció de Coursera, que és de Michigan, edX, i sobretot aquest MIT OpenCourseWare i els Udacity. Tot això és de franc, ho poden fer estones, ho poden fer els caps de setmana, i surten, acaben la carrera i estan a punt. Llavors, què podem fer des de la facultat? Aquí doncs, podeu veure programes que ja han fet entre el Barcelona Graduate School, els Math for Industry, o sigui, un programa industrial, i un altre programa de ciència de dades, han sigut en general programes més curtets, però o sigui, jo crec que en aquests moments el que podríem fer és propiciar escoles d'estiu, sobretot aquestes escoles intensives. Programes d'internship i start-up i altres empreses. Això es podria fer, per exemple, a concurs. Es treu un concurs d'dues places per començar-ho a escalfar, i llavors doncs els estudiants que guanyin el concurs amb les normes que siguin es porten ja amb aquells mentors industrials que ja s'han connectat prèviament. I això engega el demés, perquè si porteu 2 estudiants molt bons, o 3 o els que sigui,
queden molt contents, llavors en volen més. O sigui, això és la manera de fer-ho. Després és important també obrir oportunitats interdisciplinàries per a estudiants. Això ja hi ha un programa, crec que des del Barcelona Graduate School, que es llançarà molt sovint. Potenciar les vies autodidàctiques. I això sembla més banal, però és important entrenar els estudiants amb eines de comunicació. I potser ampliar els centres d'assistència professional, com per exemple el que ja hi ha a la Politècnica, que els ajuda a presentar-se i els ajuda a saber explicar el que fan. I aquí, doncs, per diguéssim, coordinar tot, tota la qüestió d'empresa i la qüestió d'ensenyament, aquí caldria una conselleria de recerca a la Generalitat. Això és molt important, perquè a més seria, doncs, de molta visió per la Generalitat, que també ens convé molt, i potser això també animaria el finançament universitari. A veure, aquí vaig sempre al revés. Ah, aquí us volia donar aquest exemple, que jo l'he provat, aquesta via autodidàctica. Aquestes noies, aquestes dues ja han defensat la tesis, aquestes dues ara aviat. Aquí hi ha un noi colombià que és molt esquerp, una mica esquerp i no li trobes fotos, però tots aquests han estudiat i estudien amb mi i hem aplicat aquest mètode casolà de formació en ciència de dades. Clar, també han tingut accés a internships. Aquestes dues parts són molt importants. I de manera que han trobat feines que no m'hauria imaginat mai. Aquestes encara no han acabat, però aquesta em va venir el mes passat i em va dir que havia guanyat un premi en ciència de dades. O sigui que vol dir que anem en bona direcció. I per tant, això és possible. Ja ho vaig fer una mica així com a prova de dir a veure si això, amb això les ajuda i, escolta, estan volant. A veure, ara, també hi ha això, o sigui, ara ja vaig per acabar, el networking, que diguin. O sigui, a Catalunya hi ha gent, si poséssim tots els catalans junts que treballa fora, seríem la tercera ciutat de Catalunya. I la majoria som en tecnologia. Per tant, aquí, si hi hagués doncs, una bona sintonia entre la comunitat de fora i la d'aquí, jo crec que podríem fer molt més. I, per exemple, hi ha això que es va presentar ara fa a vora cap d'any, i diu, això surt amb l'American Association for the Advancement of Science, i hi va haver un article doncs, molt recent d'això, el 30 de novembre, i diu, Barcelona és la primera ciutat del món d'anunciar una diplomàcia, una estratègia diplomàtica de ciència i tecnologia. I diu, iniciativa civil no lucrativa, no partidista, liderada per un grup multidisciplinari de científics, enginyers i professionals de la diplomàcia, dirigida a impulsar el paper de la ciència i la tecnologia en geopolítica i de fer Barcelona ciutat capdavantera en resoldre els grans reptes científics i tecnològics de la humanitat. O sigui, aquí hi ha un altre potencial molt bo, perquè aquí ja es posen molta gent, hi ha de moltes direccions i de moltes tendències científiques, junts, i aquí em pot sortir molt. I, a veure, i després, ara ja acabant, bé, això, doncs, si haguéssim de parlar de la llei del mecenatge, parlaria molta estona, una altra, però una cosa molt curiosa és que ara, doncs, reps, inclús de França, reps aquestes felicitacions de Nadal. Jo dic, quan arribaran felicitacions de Nadal del CRM, del Graduate School, del BES, del IEC, de la Universitat de Barcelona, de la Politècnica, de l'Autònoma. O sigui, felicitacions de Nadal, doncs demanant una contribució. I penseu que Catalunya té molts exalumnes al món, té molts alumni, que en diuen. Per tant, això ja heu de pensar. Ara vaig estudiar una mica, vaig mirar fer recerca de la llei, no us en puc dir res que no sapigueu ni molt menys, i aquí doncs hem començat dient, bueno, què passa si hi ha independència, se'n va tota l'aigua, i llavors vaig connectar amb científics d'aquest institut, l'Institut Josef Stefan d'Eslovènia, que és un institut molt prestigi. I aquest Slobodan Zumer, que és aquí, em va contestar doncs, en nom de molts. I em diu, la transició cap a la independència no la vam notar. Diu, va ser ben natural. El que sí que ens ha afectat molt va ser la crisi del 2012. Ens ha costat molt recuperar-nos-en, però ho hem anat lograt.
El finançament del nostre institut prové del nostre govern, les tres quartes parts, i de la Unió Europea una quarta part. També hem rebut molt suport internacional i n'estem molt agraïts. No ens podem pas queixar. I em va dir que us digués moltes gràcies a tots. I a veure, sí, o sigui que sí, hi ha problemes, sí. Hi ha crisi, però tothom en té. I llavors, aquí per acabar, a veure, avui als Estats Units se celebra l'aniversari del naixement de Martin Luther King i vaig pensar que aquestes paraules que havia dit doncs, també les podem fer servir molt. Si no pots volar, corre. Si no pots córrer, camina. Si no pots caminar, gateja. Però sobretot, mou-te. I moltes gràcies. Sí. No podem pas anar a treure doncs, milions i bilions de dòlars però, o euros, però hi ha coses que es poden fer que potser no són tan costoses, potser si canviem una mica el sistema, si mirem d'eixamplar les coses. Jo tinc molta fe que es puguin fer programes per a estudiants, perquè si llancem molts estudiants, llavors, quan tinguem la massa crítica, això rodolarà, això canviarà les coses. Jo crec molt en els programes d'estiu i que si es poguessin impulsar i sobretot començar a identificar que segurament doncs, la gent de la universitat ja hi ha moltes connexions amb empreses, però el que cal crec que és estructurar-ho. O sigui, portar-los un dia doncs, a un lloc amb estudiants i començar a treballar. Jo crec que quan això hagi funcionat per un temps, començarà a rodolar com una bola de neu i s'engrandirà. Del món de la matemàtica jo en sóc un profà, no conec el món, però coneixes geometria, per això. Bueno, sí. El que veig és que hi ha un gran... Vivim en un país d'illes inconexes. I
i l'empresa no té coneixement de les possibilitats que té la universitat i la universitat no té coneixement de les possibilitats que té l'empresa i tampoc està apoiada aquesta relació, inclús des del punt de vista laboral o contractual, de facilitar aquesta connexió empresa-universitat. I evidentment el potencial del voltant de Barcelona i de Catalunya és important. Fa 10 anys que col·laborem amb l'Architectural Association de Londres. És una universitat d'arquitectura que, per exemple, els alumnes estudien 2 anys, el tercer any treballen tots i llavors acaben els estudis després d'haver treballat un any. És una possible fórmula aquesta, no? I em deien els alumnes quan venien al taller i els professors que hem anat recorrent tallers d'aquí, l'entorn, doncs hi ha una sèrie de petits tallers amb una tecnologia fantàstica que, per exemple, a Londres no es troba. I el que passa és que aquí no ens ho creiem que això existeix. Això, inclús la Sagrada Família està desenvolupant una quantitat de tallers que donen suport per al progrés, però que penso que hauríem de fer entre tots plegats una mena de lliga com per poder-nos creure aquest potencial que tenim, no? I penso que, no sé si està lligat amb la matemàtica, evidentment, que jo desconec, però penso que això ens hauríem de creure i posar-ho sobre la taula, no? La ciència necessita del poder polític, però el poder polític també necessita de la ciència. Jo crec que s'hauria d'aplicar les matemàtiques i la ciència per donar a conèixer en el poder polític, a la gent que treballa a l'administració, quina és la situació de la societat. Jo he estat representant sindical de professors i m'he trobat amb l'inconvenient que els representants mateixos de l'administració no coneixen quantitativament la situació. I encara que els ensenyis alguna investigació, no se la creuen. O sigui, aleshores, vull dir, s'hauria d'estudiar i, a més, publicitat. Per exemple, a Catalunya tenim un canvi demogràfic molt important. El president Jordi Pujol va estar més de 20 anys insistint en el seu partit que se n'adonés de la transcendència cultural que pot tenir això. I no ho va aconseguir. Jo penso que potser amb un ajut de la ciència, amb una publicitat de com quantitativament això ens afecta, doncs podríem aconseguir trencar aquesta indiferència. No, apunta una data, Carme, que veiem... Jo crec que des del govern de la Generalitat es fan coses, i el que passa és que també s'ha de reconèixer que a vegades la resposta dels acadèmics no és l'esperada. Jo, per exemple, trobo que s'ha de citar el Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya, que vam posar en marxa ja fa 6 o 7 anys, que jo trobo que està molt bé. De fet, està inspirat en programes similars irlandesos i holandesos, etcètera, i anglesos, però que està molt bé i té molt de mèrit. Doncs s'ha de reconèixer que la resposta de la unitat científica en alguns camps no és l'esperada. Com a data t'he de dir que en aquests 6 anys que porta funcionant aquest programa només s'han llegit 7 tesis en doctorat industrial en l'àmbit de matemàtiques i física. És a dir, que també hem de reconèixer, jo crec, que a nosaltres els acadèmics ens costa posar el peu a l'altre costat. I això, la veritat, és cultural. I això no tinc clar quina és la manera de resoldre-ho. Sí. Quan parlem d'aquests temes sempre compararia, sempre em ve al cap la dicotomia entre Hardy i von Neumann. Llavors, diguem-ne, aquí som encara molt més Hardy que von Neumann i potser tocaria que la proporció de matemàtics von Neumann anés creixent.
Crec que això que comentaves de la Conselleria de Recerca és una cosa que realment convindria tenir. Es va intentar, no va sortir, però de fet l'Andreu Mascolell va defensar i per les raons que siguin no va arribar al cap del carrer. Crec que tens raó que això seria tenir més poder polític i per tant aniria en la direcció que comentaves. Pel que fa a les estades, sí que és veritat que els estudiants, diguem-ne entre cometes més bons, ja ho veuen, que han de fer estades d'estiu i s'espavilen a fer-ne. I algunes universitats i alguns programes, per exemple el CEFIS a l'UPC, doncs, ja els hi van dient als estudiants que es convida a fer estades. Potser el pas següent és que els portin en safata, no? Una mica, perquè a hores d'ara cada estudiant s'ha d'espavilar a trobar les seves estades, aquest és el problema. Però van fora? Sí, a fora i a dintre, sí. Aquí a Barcelona mateix. Sí, aquí en l'àmbit. En l'àmbit de ciència de dades, aquí a Barcelona mateix es troben estades fàcilment. T'ho dic, sí. Perdona'ns, Carme, que hi ha molta gent que té moltes ganes de dir coses. Ha resultat, crec, molt estimulant la teva intervenció. Gràcies, també. Volia recordar el gran èxit que tenen les dobles titulacions a l'UPC. I de les dobles titulacions, els que estan més buscats són els que tenen, com a segona titulació o primera, les matemàtiques. Jo sempre he pensat que és llàstima que no n'hi hagin més, perquè és clar, per tenir doble titulació es necessita una nota molt alta, que el tenen pocs. Jo no sé si seria bo pels matemàtics també fer alguna especialitat, de la mateixa forma que l'enginyeria, per exemple, l'enginyeria industrial, especialitat no sé què, si els matemàtics tinguessin especialitat no sé què, potser tindrien molt més ganxo de cara a la indústria. També hi ha la doble titulació. Has esmentat l'article de la Salomone i les viatges que portava. En el País d'ahir hi ha un especial sobre matemàtiques, que té un esbiaixament absolutament igual, on allà apareix tota la gent de Madrid, de l'ICMAT, etc. Jo no sé si això hi ha alguna manera de que el que fem aquí, en particular això que acaba de dir la MAT i molta altra gent, no? Les altres universitats, com s'ha de fer per contrarrestar-ho, si és que cal contrarrestar-ho, o per tenir una iniciativa que simplement quedem endarrere quan resulta que de moltes coses que diu allà i de gent que presumeix en podríem presumir més. No sé què, si m'explico una mica per on va la cosa. No sé, això, què sembla si hi hauria algun recurs per a fer això, perquè suposo que seria trobar un periodista o bé, sí, un periodista científic que volgués estar al cas d'aquestes coses, no? En primer lloc, moltes gràcies. Jo voldria, perdoneu, perquè vull explicar una història que em sembla bastant significativa. Tinc un fill que té 32 anys, és doctor en físiques i tenia ofertes a Anglaterra i aquí mateix a la UB i a la Politècnica per continuar en postdoc. Va dir, no, jo postdoc ni, ja ho diuen, ni borratxo. Perquè jo no penso estar 4 o 5 anys de la meva vida sense saber què em passarà l'any que ve, i jo tinc una nòvia, em vull casar, vull viure a Barcelona, i va muntar una empresa de processament de dades. I bueno, fa 3 anys la seva mare i jo ens vam quedar una mica decebuts perquè pensàvem que això a la universitat estava molt bé i tal. I bueno, té 8 empleats, tots doctors, sempre diu, jo només empleo doctors, i té molta feina. I ja està. I llavors, jo crec, pensant en que aquí ens ho mirem sempre des de la universitat,
però que jo crec que Catalunya en aquest moment és molt més positiu segurament mirar-s'ho des de fora de la universitat. Com atraiem aquesta gent a col·laborar amb nosaltres? Jo volia afegir un comentari, potser una mica pessimista. M'ha cridat molt l'atenció que tu diguessis que hauríem de posar èmfasi en els cursos d'estiu. Un moment, jo sóc professor de matemàtiques també, no? I dono classe a l'hivern, diguem. O sigui, ja ho donem per perdut, ja ho donem per perdut que a l'hivern puguem fer coses interessants. Les coses interessants es faran només a l'estiu. La estructura nostra, meva, de la qual jo sóc molt culpable, és tan difícil de moure, de canviar, de renovar, que ja la nostra única possibilitat és a l'estiu. Ho has dit molt, molt senzillament, però jo ho he llegit d'aquesta manera. Potser es podria fer altres coses, que hi ha gent de centres, gent que no està molt involucrada en el seguiment, centres d'investigació, i gent d'empresa. No, això és un problema, perquè si ara diguéssim la politècnica, doncs, dona, o sigui, et canvia un curs, et dispensa un curs durant un semestre i a canvi de fer una cosa a l'estiu, potser això doncs, ja seria molt més atractiu per molta gent. No? Però clar, mentre les universitats doncs, no surtin, no trenquin aquesta rigidesa, serà molt difícil. O sigui, això és l'altra cosa que realment s'ha d'empentar. Sí, és per compensar una miqueta el punt pessimista teu, Joan. Jo t'agraeixo molt la presentació. Crec que a vegades no copiem prou les bones pràctiques que es fan. És difícil, però hi ha coses que sí que podríem copiar. I m'agradaria només donar un toc d'optimisme. Fa poques setmanes va sortir l'índex de Nature per ciutats. I Barcelona és la vuitena ciutat d'Europa. I trobo que no està gens malament. De fet, tenim al davant Cambridge, tenim Oxford, que potser deixen de pertànyer a la Unió Europea, per desgràcia, d'aquí poc. Tenim tota la zona de Suïssa d'EPFL. Però clar, quedant al darrere de Berlín, de París, no ens deixa gens malament. Per tant, sí que tenim aquesta possibilitat. I parlo de l'índex de Nature, que evidentment té un biaix i no tota la ciència que es fa a Catalunya queda reflectida en aquest índex, ni molt menys. Però bueno, crec que tenim les bases per fer-ho i segurament copiant alguna de les coses que ens has explicat, i tant que ens hi podríem sortir. Tots ens agradaria tenir el Departament de Recerca i Universitats, però això ja no depèn de nosaltres. Bé, potser parem, encara que crec que podríem seguir una bona estona més. Moltes gràcies, Carme, per la...